fas aquí, Guillem? Bueno, jo espero els lacs amb busto que s'han de seure aquí per fer l'entrevista avui. És veritat, avui aniran passant un per un per fer l'entrevista amb més temps. De fet, ja estan per aquí donant voltes en altres medis que... Avui hi ha bastanta premsa. Molta premsa, i de qualitat. Jo de tu, Guillem, me sentaria aquí al costat per deixar-li la cadira lliure. Endavant vídeo. Des del primer disc ho han passat 20 i pico d'anys, crec, però jo crec que com que les persones... l'esperit personal de cadascú encara queda, jo crec que queda molt, molt de tant % de la personalitat que va fer que es formés aquest grup. Què li diries als joves d'avui en dia que es volen dedicar al món de la música? Que prenguin tot el que puguin, que estudiïn molt, que intentin saber si és realment la passió que és el que els agrada més, i si és així, controlar les expectatives, no tenir-les molt altes, i molts ànims i molt, molt treball. Doncs moltes gràcies, que vagi molt bé l'actuació. Adéu. Com us trobeu més còmodes, fent un estil de música més rock o bé més pop, com les últimes col·laboracions a la Marató de TV3 o en l'últim disc? A veure, nosaltres sempre hem sigut un grup que hem barrejat una mica les dues coses. Llavors ens trobem a gust fent una mica de tot. Diguéssim, jo crec que ens trobem a gust així, combinant les dues coses. Potser per la instrumentació que som guitarres, bàsicament, no? Doncs sempre tenim una mica de rerefons rocker, però clar, també les cançons moltes vegades són bastant melòdiques, llavors hi ha una mica de combinació de tot. O sigui que ni una cosa ni l'altra, del tot. Una mica de tot. Anem picant. Vale, doncs moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Vale. En què us inspireu a l'hora d'escriure les lletres? Doncs ens inspirem en coses que ens passen a la vida. Nosaltres, des de que vam començar, mira, vam començar l'any 86, jo tenia 14 anys, el Jesús i el Temi, que eren els primers que composaven, doncs parlaven de l'institut, de les primeres nòvies, de cançons d'amor, de desamor, els suspensos a vegades, de doncs, les primeres tajes i les primeres festes, i parlàvem una mica del que ens toca. I això crec que no ha canviat, el que passa que, clar, evidentment ens anem fent grans i parlem de l'amor des de diferents prismes, de històries que ens expliquen o que hem sentit, tenim moltes més vivències viscudes, evidentment, i tens un prisma de... ets més adult, no? Ja tenim tots la quarantena, amb la qual cosa doncs, parles dels mateixos temes, d'amor, de coses quotidianes que et passen, però és amb una perspectiva de 20 anys més gran, diguem. Llavors, parlant de lletres, per què aquest nom del grup? O sigui, d'on va partir aquest nom, Lacs amb Busto? Doncs mira que ho hem intentat explicar moltes vegades, fins i tot vam fer el segon disc, la portada del segon disc, vam intentar que fos molt explícita perquè la gent sapigués el que és, però ara ens vam donar compte de que realment això és un medicament de principis del segle passat ja, amb el qual estàs parlant de 100 anys, perquè és dels 1920 aproximadament, i eren les pastilles del doctor Busto, era un laxant, com diu Laxen Busto, les pastilles del doctor Busto. Llavors, clar, per què, no? Doncs nosaltres assajàvem a casa del Temi Fortuny, que és una casa antiga, de fet és colonial, està protegida ara, havia sigut d'un pianista conegut, que es feia molt amb en Pau Casals de l'època, que es deia Benvingut Socies. Llavors el Temi tenia una caixeta metàl·lica, que és aquestes caixetes de Lacs amb Busto metàl·liques, i a dintre hi guardava la seva iaia, bueno, la seva tieta, botons, no? I nosaltres assajàvem a baix i doncs tombava alguna caixa d'aquestes, i estàvem buscant nom, una en una enciclopèdia, anar dient tonteries, ens direm, pues, hematoma, no sé què, hòstia, que xungo, quin nom, jiji, jaja, però necessitàvem posar nom pel grup perquè teníem que fer propaganda, teníem que fer cartells del primer concert. Tocàvem a la professional, que es deia llavors, era la part dels mòduls, diguem, DCP. I vam dir, pues, bueno, no sé, ens va fer gràcia, perquè, hòstia, és un laxant, jaja, ho posem, i ja ho canviarem, vam dir. I així es va quedar, per sempre més. Aquesta és la raó, vull dir, el per què no ho hem canviat no et sabria dir. Estem a gust, ens agrada, i cada vegada ho hem d'explicar. Bé, doncs moltes gràcies pel teu temps. A vosaltres. Fent una mirada al passat, què queda del primer disc Vas de punt o què? Quina valoració feu de tots aquests anys? El primer disc és el necessari per fer-ne d'altres. Això és el que queda. El primer pas. Sí.
i tinc Fan de tu i unes quantes cançons. I per últim, als nois que es volen dedicar a la música, els joves d'ara, què els hi diries? Que si els hi agrada s'hi dediquin i si volen guanyar diners, no. Directament, és una cosa passional, s'ha de fer perquè t'agrada, és lo important. Doncs moltes gràcies i que vagi molt bé l'actuació d'avui. A vosaltres. En què us... Perdó, sí, començo jo. Vale. En què us inspireu per escriure les lletres de les cançons? Bé, les lletres de les cançons bàsicament és una situació personal de cadascú, un moment a la vida de cadascú. Pensem que com més sinceres siguin, doncs, evidentment més aviat entraran en la gent, no? I per tant el que procurem moltes vegades és que sigui una situació personal de cadascú, una mica a vegades disfressada, no? Com va ser la teva incorporació com a cantant al grup? Com la recordes? Bueno, molt estressant. Jo estava a Londres, on vaig anar després al Maricel a viure allà, em vaig anar a buscar la vida com a cantant i actor. Tenia una intenció clara d'estar un any estudiant i llavors començar doncs, a fer algun musical amb algun contacte que havia tingut per allà, o provar-ho com a mínim, muntar una banda de pop allà, i em van cridar i, bueno, i com que jo els coneixia doncs vaig haver de decidir, per tant vaig estar 7 mesos i prou a Londres i va ser molt bèstia perquè vaig arribar i el primer dia que ens vam trobar doncs ja vam connectar, jo venia amb cançons en anglès, de les seves cançons o de les cançons dels Blancs adaptades i tal, i mira, després de molts de nervis, etc, doncs ja farà 7 anys a l'octubre. I per últim, què els diries als joves que es volen dedicar al món de la música? Sobretot quan crec, des de la meva modesta opinió, quan et vols dedicar a qualsevol de la professió, el primer que has de fer és creure-hi, estimar-la, tenir moltes ganes de fer-ho, posar-hi tots els sentits i tot l'amor i tota l'energia possible i no decaure mai. Amb la música avui en dia, com així com amb d'altres professions, està molt complicat perquè la situació que vivim doncs, econòmicament no és la més fàcil i per oportunitats tampoc, però sí que he de dir que aquella persona que ho faci amb ganes segurament doncs, triomfarà o aquí o a fora amb la música. Triomfar no vol dir ser conegut, vol dir sentir-se realitzat i disfrutar amb el que fa. A mi m'agradaria saber una última cosa, i és que la teva integració al grup, que ja has dit que va ser fa 7 anys i mig, o... Farà 7, vale. Però m'agradaria saber com va ser la teva integració, perquè clar, tu vas arribar i ja hi havia cançons fetes que ara has de cantar en concerts. Com t'arriba tota aquesta muntanya de lletres que t'has d'aprendre i saber-ho tot, saps? És molt estressant. Sí, bueno... Jo com que feia molts anys que em dedicava a cantar, professionalment no en feia tants, però també en feia uns quants ja, vull dir, el que sí que estava acostumat era a fer, estar en grups de versions o estar doncs, en convencions o en festes privades o musicals on t'havies de prendre molta lletra i per tant el coco s'acostuma a memoritzar. Segon paràgraf, diguéssim, segona línia és que jo amb els lacs a mi m'agradaven 2 o 3 bandes en català, l'altra que escoltava era de fora, i una d'elles era els Lacs en Busto, amb la qual cosa doncs, va ser relativament fàcil una sèrie de discos. Els altres me'ls vaig aprendre amb facilitat perquè em va emocionar molt. No vaig pensar mai en que anava a substituir ningú, sinó que jo sóc cantant professional i que simplement doncs, feia un pas més a la meva carrera. No? I així m'ho vaig agafar i encara continuo així. Esperem que continuï donant molt de temps. Esperem i desitgem que la gent jove doncs, també els hi entri aquest nou esperit que estem posant a les cançons, que jo crec que és bastant modern. Bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sense fer, sense fer, sense fer, sense fer.